Tots ens trobem a la sala d'actes de la biblioteca de la població de Vinaròs i anem a efectuar el sorteig de la campanya de Nadal i Reis que, com tots els anys, portem a cap l'Associació de Comerciants de Vinaròs. En aquesta campanya ens col·labora la Caixa Rural de Vinaròs i en altres està el seu director, Antonio Sebastià. A tu i a la Caixa Rural, evidentment. Esta campanya se porta a cap, la campanya de Nadal i Reis, que quan la gent fa les seues compres a les botigues de l'associació, que estan associades a l'Associació de Comerciants de Vinaròs, se'ls entrega una papeleta per a poder formar part d'este sorteig. Este sorteig són 30 premis de 100 euros per a poder gastar a les botigues que estan dins de l'associació, botigues associades, dins d'un temps, són més o menys un mes i mig. Hem repartit unes entre 24 i 25.000 papeletes, vull dir que la gent ha participat. Les compres han sigut les adequades al temps que estem passant, vull dir que no ha sigut una campanya desorbitada, però tots estem en els mateixos moments i tenim que continuar treballant. Així que anem a efectuar este sorteig, anem a remenejar una miqueta, vale? Que ja hem fet una miqueta antes un preàmbul, però anem a menjar una miqueta més i es començarem a traure les papeletes, que són 30 de 30 premis de 100 euros. Anem a menjar. Pesa, pesa, eh? N'hi ha unes quantes. Ui! Si vols, ja agarrem per baix, per dalt, com tu vulguis, i vas traient. Vaig traient les potes jo? Bueno, n'hi ha algun voluntari més que no vol traure? No hi ha cap problema. La primera està segellada a Viajes Maestrazgo. I és, a veure si ho sé, Andrés Navarro. Andrés Navarro, per ell. Vale, Andrés Navarro. Bueno, anem per la segona. La segona està segellada a Rafael Pagès Peluqueries i és Laura Carmona. La tercera està segellada a Màgic Xos, que és la Calçats Màgic. I la premiada és Isabel Tur. La quarta està segellada a Jovel i és Alicia. Després, si no estan els noms complets i els... quan els tiressin s'acabaran de completar. La quinta està segellada a Estació de Servicio Verdera i posa Claudio. La sexta està segellada a Nova Casa, Fermina, crec que posa, vale? És una miqueta complicada. La sèptima està segellada a Magic Shows, que és també Calçats Màgic, i és Àngelo, el premiat. L'octava està segellada a Seventy i la premiada és Rosana Subirats. La novena està segellada a Jovel i la premiada és Sara Domènech Lorente. La dècima està segellada a El Mur i és de Pilar Rubio. La que fa número 11 està segellada a Cofeteria Mari Carmen i és Estefania Itarte.
La dotzena està segellada amb Ramírez i és Rita Serp. La número 13 està segellada a Estació de Servicio Verdera i és Imar. La 14 està segellada a Jovel i la premiada és Irina Prades. Ara quan faiguéssim un altre, donem una altra volteta, arribarem a la 15. Esta és la número 15, és també de Calçats Maggi i és Daniel el premiat. Anem a pegar una altra volteta més, traurem la 3-15. Perdona, Antonio. No. Vale? Ah. Bueno, si vols per damunt, per dalt, però em vulguis tu. Esta és la número 16, està segellada a Calçats Maggi i la premiada és Alba Lendines. La número 17 està segellada a Ginerva i la premiada és Encarna Peña. La número 18 està segellada a Gen XXI i la premiada és Paula Cervera. La número 19 està segellada a Salom i la premiada és Juana Sánchez León. La número 20 està segellada a El Mur i la premiada és Imma Gausach. La número 21 està segellada a El Mur i és la premiada Glòria Querol. La número 22 està segellada a Perfumeria Yolanda i el premiat és Kiko Barceló. Ui. No hi ha nom, vale? La número 23 està segellada a Nova Casa i la premiada és Maria José Pitarch. La número 24 està segellada a Ola i no sé si és premiat o premiada. Alberto. Alberto o Alberta. Sí. Redes o Redo. O Pedro, no sé. No sé, no està molt identificable. És Alberto o Alberta. Sí. Però no sabem ben bé el cognom, vale? Ja el verificarem. Eixa era la número 24. Ara anem a la número 25. Està segellada a Estació de Servicio Verdera i el premiat és Santi. La número 26 està segellada a Seventy i la premiada és Raquel Talavera. No, tampoc. Està segellada però no porta cap nom. La número 27 està segellada a Calçats Maggi i la premiada és Sara. La número 28 està segellada a Jovel i la premiada és Miranda. La número 29 està segellada a El Mur i la premiada és Imma Queralt.
I anem ja a l'última. Està segellada a jaques, calçats, i la premiada és Lourdes. Bé, doncs ja tenim els 30 premis que hem tret. Ara traurem 10 de reserva, per si acaso, jo crec que sortiran, però la normativa del joc és aixina. Els 30 persones premiades. Des de l'associació agrair a tota la gent que ha comprat el comerç de Vinaròs i que d'aquesta manera continuarem donant activitat a lo que és la població, a lo que és el comerç i a lo que és l'activitat comercial del nostre poble, que és molt important que continuem mantenint-la. Sempre en l'apoyo de Caixa Rural, sempre en l'apoyo quan alguna iniciativa portem a cap de la Caixa Rural per recolzar aquestes activitats que fem des de l'associació. També agrair-los aquesta col·laboració que tenen en nosaltres i que intentarem continuar treballant per a que l'activitat comercial dins de la nostra població continuï sent això, activitat comercial, creant riquesa, creant llocs de treball i agraïm sempre a tot el món que compre a la nostra ciutat. Agraïm també als mitjans de comunicació que estan sempre al nostre costat i res més. Ara comunicarem als premiats que els ha tocat un premi de 100 euros a cada un d'ells, als 30 premiats, i tota aquesta gent se'ls faran uns xecs regal que poden anar a gastar a les botigues de l'associació. Res més, moltes gràcies a tots i Antonio, si vols dir alguna cosa. Agrair-vos, la veritat és que la vostra labor que feu en Fomenta Poble, o sigui, en desenvolupar aquest comerç de proximitat en el qual està a l'abast en un tracte personalitzat en la gent tot el que és la venda dels vostres productes i nada, encorallar-vos a que seguiu en aquesta línia i que el comerç de Vinaròs puguen endavant. Intentarem anar endavant, recolzats per Caixa Rural i apoyant també a Caixa Rural que també fan poble. Ara ja la gent ja està en línia de salida, com diríem, i si hi ha alguna cosa que no han adquirit i poden adquirir-la en preus més econòmics, evidentment. El període de rebaixes es comença ja i cada un que aprofiti el que cregui que sigui de la seva conveniència dins del que és el mercat que tenim de botigues de l'Associació de Comerciants i de la Població de Vinaròs.